Soc Jesús Maria Tibau i llegiré el conte La muntanya més gran del món del meu recull El vertigen del trapezista. Quan feia quart de GB, pensava que el Montsant era la muntanya més gran del món. Ho dic així, tan tranquil, perquè sé que ningú no es riurà de mi, almenys per aquest motiu. Fora com riure's de les fantasies del xiquet que tots hem estat algun cop. Llavors, el món era petit, reclòs entre el Montsant i les Gritelles. No teníem altres punts de referència. Jugant a la muntanyeta plana, camí del Calvari, totes dues serres eren decorat i horitzó dels nostres dies. No és estrany, doncs, que un xiquet de l'Escola Nacional graduada de Cornudella pensés aquesta mena de coses. A classe hi teníem penjat un mapa físic i un altre de polític, i també hi havia pintats a la paret el dibuix d'un dolmen i d'un menhir. Encara no havíem donat el tema del relieve d'Espanya, i el nostre coneixement del món es limitava a tot allò que havíem palpat amb els 5 sentits. La cançó d'un programa infantil de l'època deia que la Terra és un globus on vivim i la Lluna un que es va escapar. Després vaig conèixer noms d'altres muntanyes que em van semblar màgics, potents, rodons, i en vaig aprendre l'alçària i a assenyalar-los en un mapamundi amb un petit triangle negre. Everest, Kilimanjaro, Aconcagua. Em mirava el Montsant d'una altra manera, una mica decebut al principi per no ser el melic del món, però el fet de saber-ne la justa mesura me'l feia més proper. Jo tampoc no era el més alt de classe, ni el més llest, ni el que jugava millor al futbol. Per això podia comprendre perfectament els temors i anhels que devia sentir una muntanya que, quan estava ras, veia al fons de l'horitzó els cims nevats dels Pirineus. Ara, des del terrat de casa de mons pares, de vegades me'l quedo mirant, per damunt dels campanars de l'església i de les teules velles del poble. Imagino que el seu rostre cansat també m'observa, que les seves roques nues, gastades de sol i fred, tenen prou força encara, i que si alguna cau i redola, no és pel desig de deixar-se anar, sinó per les ganes de riure i córrer, com el xiquet que porto dintre.